una altra veïna, que era l'americana Xamsó, que era professora de música, de piano i de solfeig, vaig començar amb ella. Llavors m'examinava lliure en el Conservatori del Bruc, que després ja vaig passar a estudiar en el Bruc. Vaig acabar tots els meus estudis, doncs, tant de teòric com de piano en el Bruc, no? I al cap, doncs, d'allò típic, a l'època estàvem una mica... Havíem tants anys de... Clar, jo soc del 62, doncs tants anys, ja ho saps, d'aïllament cultural durant la dictadura, doncs feia que tots els que acabàvem i ens volíem dedicar a la música penséssim a on anar a estudiar fora, no? Llavors jo primer vaig plantejar als Estats Units perquè vaig conèixer un professor i ja estava quasi tot lligat per anar a Nova York i vaig conèixer a la Maria Curcio, que era una professora que va venir aquí a fer unes màsters i vaig anar i a mi, bueno, se'm va il·luminar. Vaig pensar, haig d'anar amb ella. I ella, a més, em va dir, em va acceptar, o sigui, abans que jo li demanés, em va dir, escolta, jo crec que t'aniria molt bé estudiar amb mi, perquè tal i tal i tal. I llavors ella estava a Londres i vaig fer això, vaig canviar. El que passa és que, a diferència de l'altra, que estava en una universitat, doncs la Maria Curcio feia classes a casa seva, perquè era una mena de guru que tothom li anava a fer consultes, no el necessitava estar a cap escola. I llavors per aconseguir beques això era una mica complicat. Però vaja, vaig aconseguir-ne i vaig estar 4 anys amb ella i el 5è, que ja em vaig establir ja com a assistent seu i intentar-me buscar la vida com a pianista, vaig tenir un gir a la meva carrera, que és que em van dir que de Goll de Gom buscava un compositor i feien unes proves per fer un musical autòcton, que era el Maricel, i llavors allà, diguem-ne, em va canviar. La Maria Curcio em va ensenyar gairebé tot el que... A veure, havia tingut molts bons mestres, havia estudiat piano amb la Sofia Puig i tenia bons mestres al conservatori, naturalment, però tota la meva... Gairebé tot el que jo sé de música m'ho va ensenyar la Maria, perquè arribava tant al fons de les obres que estudiàvem que era gairebé una classe global de música, no? I fins i tot de composició, d'anàlisi, etc. Me n'assabento que una amiga meva que estava a la companyia de Goll de Gom ja en el Mikado, que havia estat en el cor, que és la Isabel Soriano, que jo l'havia acompanyada en el conservatori, havíem fet inclús el Xina sencera amb l'aula de cant, etc. Doncs em diu, ella sabia que a mi m'agradava fer música per la meva família, pels meus amics, no? Inclús m'havia gravat li havia demanat de gravar una petita maqueta amb ella, i és quan ella sap que de Goll de Gom busca un compositor català per fer el Maricel, diguem, la imatge dels grans musicals que triomfaven al final dels 80 a Anglaterra i als Estats Units, volien fer emmirallar-se allò, però amb una cosa autòctona. Tenien, doncs, tot, menys el compositor. I llavors van fer una mena de concurs tancat, van trucar uns quants compositors, i llavors la Isabel em va dir, escolta, vols que li diguin al Botjo que t'agafin per fer la prova? Que a mi no em coneixien. I jo vaig dir, doncs, ostres, jo estaria encantat. I va ser així, ens van donar un text que era la cançó d'Osman i un cor que era Aigua per Pietat, que es deia Aigua, Pa, Pietat. Però quan vaig fer la música i llavors la vam gravar, semblava que es deixessin la R, no? Aigua, Pa, Pietat. I llavors, no, diguem no. I en canvi la cançó d'Osman que vaig fer, de fet no és la que va quedar, o sigui, després és una altra cançó, però em van agafar per aquestes dues, i esclar, en aquella època no hi havia ordinadors ni res, i llavors ho van cantar els que després eren els Quarteto de Cinque, vam fer el quartet i l'àrea d'Osman, jo al piano, i ho vam gravar amb un Revox. I llavors, esclar, jo era unes vacances de Nadal, me'n torno a Londres pensant-me que, esclar, bueno, no pensant-me res, vaig pensar que bé, que xula, quina experiència més xula, no? I llavors la cosa va ser quan em van trucar, que em van dir que havien decidit agafar-me a mi. I esclar, va ser molta alegria, però molts dubtes també, perquè jo ja en aquell moment ja estava molt decidit a començar la meva carrera internacional, si podia, des de Londres, no? La veritat és que va ser una sorpresa. Vaig dedicar temps, perquè en aquella època no hi havia la pressió d'ara del temps, vull dir que teníem força temps. Quan vaig entrar a l'equip, vaig ser l'últim a entrar, vull dir que el Bru de Sala ja havia quasi acabat el text, la dramatúrgia, per suposat, sobre el clàssic de Guimerà, i vaig poder aportar poca cosa, jo diria, sobre la dramatúrgia. Però, en canvi, o sigui, ells havien treballat tant a consciència i el Bru de Sala va fer una feina, jo crec, fantàstica, de pensar la lletra per la música. I llavors em va ser relativament fàcil. No molt fàcil, però sobretot per culpa meva, perquè jo era
era un inexpert i havia fet cançons, no n'havia fet, havia fet dos cançons potser a la meva vida, però vull dir que ni tan sols s'havien estrenat. I de cop i volta, clar, tanta feina, vull dir que em va donar feina. Gràcies a l'èxit del Maricel, el que vaig veure és que jo podia connectar no només com a pianista amb el públic, sinó també com a compositor, que hi havia molta gent que li podia agradar la meva música. I llavors és quan vaig decidir, doncs també, vull dir, possibilitar aquesta... O sigui, vaig estudiar més a fons composició, orquestració, a partir d'això del Maricel. O sigui, va ser, en aquest aspecte, doncs vaig tenir molta força de voluntat i com volguem dir, bueno, doncs em vull superar, no? Malgrat que el Maricel, com que la meva formació era clàssica, doncs esclar, quan després el vaig tornar al cap de... Bueno, el 2003 es va tornar a fer una coproducció amb el Teatre Nacional de Catalunya, perdó, doncs, quan vaig revisitar tota l'obra, vaig demanar de reorquestrar-la de dalt a baix i canviar alguna cosa, em vaig reconciliar, o sigui, van passar uns quants anys per reconciliar-me amb la partitura, perquè vaig veure que també l'espontaneïtat d'un jove també té molts valors, no? I després havia jugat, com que la meva formació era clàssica, és que havia jugat molt amb leitmotivs i coses més de l'òpera que del món del musical, que jo desconeixia absolutament, no? Un professor que jo havia tingut, que ja m'havia agradat molt, que era el mestre Oltra, del conservatori, quan em van agafar després de les proves, vaig guanyar jo, cosa totalment que vaig al·lucinar bastant perquè jo no era ningú i no havia fet obra, vull dir que, però em van triar a mi els de Deull de Bom, doncs esclar, jo de cop i volta dic, bueno, ostres, ara haig de fer dos... O sigui, el màxim que jo havia fet era una suite de piano, que vaig guanyar un concurs de joventuts musicals, una suite de piano a 4 mans que es diu Si amanece nos vamos, que durava 10 minuts. I de 10 minuts per piano havia de passar a fer una obra coral, no? El Maricel, i orquestrar. Llavors vaig demanar al mestre Olta si em podia agafar per fer classes particulars d'orquestració. I llavors no va ser molt intens ni molt llarg en el temps, però diguem-ne que vaig connectar l'època al conservatori, que sobretot el vaig descobrir molt a quart d'harmonia, perquè eren classes que es feien individuals. Fins llavors, doncs, formes musicals, tercer d'harmonia i això, ho fèiem el mestre Oltra, però eren col·lectives. Però quan el vaig descobrir com a professor individual, bueno, em va entusiasmar. I llavors vaig lligar, diguem-ne, que al cap d'uns anys vaig tornar-lo a tenir i jo anava a casa seva, a més una persona que en el conservatori tenia un caràcter que feia a vegades por, i en canvi quan el coneixies de prop era una persona encantadora, superpropera i bueno, que jo me l'estimava moltíssim. I llavors una mica el referent, no potser compositiu, però sí com a gran mestre del món teòric, seria el mestre Oltra, que a més em va donar unes pautes que m'han servit tota la vida. Aquest va ser un referent, i després un altre referent, al cap de poc temps, va ser el mestre Montsalvatge. Tampoc vaig estudiar amb ell al conservatori composició, però les casualitats de la vida va fer que jo orquestrés alguna obra seva. Per exemple, vaig reduir una òpera seva que era Babel 46, que de fet es va estrenar abans la meva versió que l'original. Després ell mateix em va demanar la reducció de... Bueno, no va ser una reducció. El Gato con Botas, com que era molt particular, el Montsalvatge deia, volíem fer una versió de cambra, i em va dir, escolta, és que no trobo ara l'original d'orquestra. O sigui, en comptes d'una reducció, el que va fer, em va suggerir, ell diu, mira, a partir de la que està editada amb veu i piano, orquestra a partir d'aquí. Llavors jo vaig fer això, que també s'ha fet bastant, aquesta versió meva, i llavors vaig col·laborar bastant els últims anys de vida del Montsalvatge, i per mi va ser també un mestratge absolut. Del mestre Oltra vaig aprendre moltes coses, sobretot la rigorositat, com el mirar amb lupa totes les coses, la perfecció dels acabats. Montsalvatge era una mica més com més esbojarrat, però també aquesta cosa més mediterrània, més espontània, també em va agradar molt, no? I a més, esclar, a mi m'encanta la música de Montsalvatge, vaig aprendre molt mirant les seves partitures i estant al seu costat, no? Però més aviat, més que t'inspiri la pròpia música, t'inspiraven els personatges, no? Volíem fer la versió del Bernat Castillejo per cobla de la Rhapsody in Blue, que crec que no s'havia estrenat mai. I llavors, com que jo havia fet ja el concert en fa de Gershwin amb l'OBC, amb el Decker, i em sembla que havia fet la Rhapsody in Blue també, doncs em van venir a veure si jo volia tocar amb cobla, que a mi vaig pensar, mare meva, o sigui, fer la Rhapsody in Blue amb cobla,
Però, clar, després vaig pensar dues coses. Vaig pensar, clar, la part de piano, jo tocaré l'original. I d'altra banda, Gershwin mai va orquestrar la Rhapsody in Blue. Per tant, la versió de cobla no ha de ser molt pitjor, no, vull dir, no té per què ser una alternativa a la banda que ho va estrenar o l'orquestra que després es va... No? Per tant, vaig pensar que tenia justificació fer-ho. I llavors això va ser el primer bon dia, diguem-ne, al món de la cobla. Però llavors ja, diguem-ne que, mentrestant, es va fraguar el disc, un disc amb la cobla mediterrània, que dirigia el Jesús Ventura, d'obres per piano i cobla. Hi havia una cosa del Moraleda, hi havia la Rapsòdia del Mestre Oltra, i que vaig dir que absolutament em moria de ganes de tocar-ho, i llavors jo vaig dir, em vaig oferir, dir, escolta, per què no em deixeu fer una obra per piano i cobla, que va ser aquest concert sobre temes del Maricel. O sigui, ja tenia pensat, dic, sobre els temes de Maricel, deixa'm fer una cosa de concert, no? I vaig fer aquest concert per piano i orquestra, i cobla, que després he fet versions en piano i banda i piano i orquestra. I després, perdó, hi havia una obra del Manel Camp que ell tocava, o sigui, l'única que no tocava, i després tot ho dirigia el Jesús Ventura, excepte la Rapsòdia del Mestre Oltra, que tinc l'honor d'haver-la gravat sota la seva direcció. I bé, i això va ser, diguem-ne, la meva entrada en el món de la cobla. I a partir de llavors he tingut moltes col·laboracions amb moltes cobles, bueno, tu ho saps, vull dir que m'has dirigit, amb cobles, tocant les meves obres per piano i cobla, que després n'he fet més. Després també al Memorial Serra vaig fer una adaptació d'unes peces del ballet Terra Baixa, vaig extreure, vaig fer una petita suite i la vaig escriure, que em sembla que era intocable, bueno, que era molt difícil, encara que després algú més m'ho ha tocat. I he anat, diguem-ne, tenint col·laboracions d'aquesta manera. I he anat, vull dir, s'ha anat ampliant també tot el meu catàleg de música per cobla. Bastant en piano, perquè tinc la Rapsòdia també de temes de la Patum, que va ser pel 25è aniversari de la Sant Jordi. Després he fet el Nocturn de Solsona, però després també vaig fer, a part del Terra Baixa, he fet, per exemple, un Mont Salvatge, que era un homenatge al Montsalvatge, al Xavier Montsalvatge, o sigui que també és una peça, és una obra amb 3 moviments. És a dir, que sempre he anat mantenint la meva amistat i les meves col·laboracions amb el món de la cobla. Quan a vegades et posen músic, no? Albert Guinovart, músic, i dius, home, és que músic és com dir-te músic, no? Que vull dir que antigament el músic era gairebé com un criat. Però, de fet, jo em sento músic. O sigui, a veure, sempre poso pianista i compositor, o sigui, en aquest ordre. O sigui, si tu et sents tenora, jo em sento pianista. Perquè compositor de vegades penso, home, esclar, és que jo no sé, vull dir que compositor és Richard Strauss. Jo, saps, faig una mica el que puc, però sí que m'agrada i connecto amb el... Soc també de teatre, però, per exemple, no m'agrada que em diguin compositor de musicals, perquè jo soc compositor que fa musicals, però no només faig musicals, també faig bandes sonores, també faig concerts de piano i concerts de violí. O sigui, m'agrada viure la música. Per això dic que el resum jo crec que seria músic, perquè el que m'agrada és viure la música i compartir-la amb els meus alumnes o amb els meus amics o amb el públic, però compartir la felicitat que em dona la música. No?